Per a recollir la targeta de l'àrea d'emergència, si eres el titular, tens que anar al teu ajuntament i aleshores amb el DNI te la donaran. Però si vens a per una targeta d'un familiar, del teu germà, del teu veí o el que siga, tens que portar aquest document. Haureu d'aportar la següent informació: nom, cognoms, DNI i direcció de la persona titular de la vivenda. I també el nom, cognoms i DNI de la persona autoritzada a recollir la targeta. En aquest document tindríeu que firmar les dues persones, tant el titular com la persona autoritzada. Recorda, junt a aquest document, aportar la fotocòpia del DNI de la persona titular de la vivenda i el DNI de la persona que va recollir la targeta.